feina en Manel. Després, perquè posi a l'intro A tu t'agraden les intros, el pescador. Manel el pescador. Sí. Mira, ja ho poso així. Piquen? No. No pica. El que pica és avió. Capità? Anem a bon rumb? Sí, sembla que sí. Cap a llevant. Anar per endavant.
Queda bien amagada, ¿eh? Això no són, amb callar que ho fem més vegades. Sí, doncs Así. Si no, pues vale. No, no, ja... No, no.